Continuen les negociacions entre els socis del Pacte del Consell de Mallorca per la celebració de la Diada. El vicepresident segon de la institució i representant de Podem, Jesús Jurado, ens ha confirmat avui aquí a INCA que aposta per celebrar la festivitat en dues dates. El 24 d'abril pels actes institucionals i el 31 de desembre per a les celebracions populars. Els representants també són partidaris de fixar la data del 31 de desembre, mentre que els socialistes no es tanquen a cap possibilitat sempre que hi hagi, diuen, consens. El Partit Popular defensa que es mantingui l'actual data, el dia 12 de setembre. Vull agrair-vos l'honor que m'heu fet. L'opció que pareix que té un recolzament majoritari seria el 31 de desembre, com a Diada de Mallorca, però dic que això és de forma molt inicial, i que després sí que hi hauria la possibilitat de celebrar l'acte institucional del Consell de Mallorca, aquell que se fa en l'entrega de les medalles, el dia 24 d'abril, se va posar damunt la taula a la darrera comissió. No hi ha cap problema per fer dues celebracions on a una banda s'engirigoli tot el que són les celebracions institucionals, els premis, i per altra es puguin fer actes culturals relacionats amb el dia 31 de desembre. Nosaltres el que prioritzem és que la data de la diada sigui 12 de setembre o sigui una altra, neixi amb l'acord de grups. Que lo que han de hacer es el día 12 de septiembre darle importancia y darle relevancia y que la gente lo sienta como una fecha festiva que haya que celebrar y no buscar fechas alternativas porque una no me guste.